En principi, la cavalcada començarà igualment. Intentarem que sigui a les 6. Els Reis vindran segur a Sant Andreu de la Barca i l'únic que estarem en funció doncs, de les condicions climatològiques per començar puntuals a les 6 o, si convé, doncs, retardar una mica l'inici, però que la cavalcada seguirà endavant. Confiem que no sigui tota la tarda plovent. Vull dir que pot ser que plogui una mica a les 6, però que està previst que més endavant pari de ploure. Amb la qual cosa, doncs, la idea és poder començar una mica més tard si veiem que a les 6 està plovent. I que igualment els nens que encara doncs, no hagin pogut entregar la carta als carters o als carters reals la puguin entregar també a la Solana, a la Jaime, que està també prevista al final de tot.